som les xiques infantil. En realitat som les xiques d'Oro i portem 10 anys participant a la Magic Line. Una festa. És una festa per nosaltres i per molta gent. I veus que aquell dia segur, tothom disfruta. Sí. Nens, pares, gossos, sí. Cotxets... És molt divertit. A més, és sí. divertida. I anem pel carrer i ens ho passem bé. I aquest any, que serà el que fa 10, estem pensant en algú. Hem de fer alguna sonata. I tant. Ja pots començar a pensar. No, anem sí, pel carrer, però... la gent ens para. Què sí. és aquesta caminata? I en el metro ens han preguntat. Sí, sí. Nosaltres posem la samarreta o sortim de casa ja. Ànims, teniu que provar-ho, segur que us ho passeu bé. Ànims, de veritat. Sí. És super... És per totes les edats. Super, exactament, és per totes les edats, sí. I us sentireu solidaris, com nosaltres, que ja som solidàries, ja de per vida. Gatos viejos. Al final, quan entrem, es fan un arco, l'arc de flors... Que passen per sota, i és molt xulo. I arribes, Sí, i sempre hi ha... Ho he fet! En fan moltes a Barcelona, però aquesta, com aquesta, no, és única. I les xiques d'Oro i Plata, lo mejor.